Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic número 41 de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Aquest cop parlem dels mangas més venuts, un repàs a la classificació mundial de les sèries de manga més venudes de la història fins a aquest 2023. Descobrirem quines són les 15 sèries més populars del planeta. Amb el número 1, One Piece. Més de 516 milions d'exemplars venuts. El manga d'Eiichiro Oda ha estat adaptat també a sèrie d'anime. El manga va començar a publicar-se l'any 97 i l'anime va des de l'any 99. Monkey D. Luffy és un jove pirata que de petit va menjar la fruita del diable Gom Gom, convertir-se en un home de goma amb la capacitat d'estirar-se i de formar-se a voluntat. Per convertir-se en el rei pirata i trobar el legendari tresor One Piece, surt a la mar i reuneix una tripulació al seu voltant. Amb el número 2, Golgo 13, amb més de 300 milions d'exemplars venuts, una sèrie no tan coneguda al nostre país, però sí a nivell mundial. Escrita i il·lustrada per Takao Saito, es publica des de l'any 1968 i segueix la vida de Golgo, un assassí professional. Golgo 13 es considera el manga més longeu a l'actualitat, amb més de 55 anys. Ha estat adaptat a llargmetratges live action, pel·lícules, oves i sèries d'anime i a videojocs. Amb el número 3 de vendes a nivell mundial trobem Detectiu Conan, amb 270 milions d'exemplars venuts, una sèrie de detectius creada i dibuixada per Gosho Aoyama, que es publica des de l'any 94 i que ja ha editat més de 105 volums tankobon. En Shinichi Kudo és un detectiu molt famós. Uns malvats li fan prendre un verí per matar-lo, però que el converteix en un nen. Per poder seguir investigant d'incògnit es posa Conan en honor del seu escriptor preferit, Arthur Conan Doyle. Amb els seus amics continua investigant i crea la Lliga de Detectius Júnior. Amb el número 4 tenim Dragon Ball, amb 260 milions d'exemplars venuts, una sèrie de manga escrita i dibuixada per Akira Toriyama. Des de l'any 84 fins a l'any 95 va ser editat en 42 tankobons. Poca gent no ha sentit parlar de les aventures de Goku, un guerrer Saiyajin expert en arts marcials que es posa a prova enfrontant oponents i protegint la Terra d'altres éssers que volen conquerir-la i exterminar la humanitat. Va coneixent altres personatges al llarg de les seves aventures. El nom de la sèrie prové d'unes esferes màgiques que, en ser reunides, invoquen un drac que concedeix desitjos. En el número 5è d'aquesta llista dels mangas més venuts de la història trobem Doraemon, amb 250 milions d'exemplars. Un manga creat i il·lustrat per Fujiko F. Fujio. Va ser publicat al Japó des del 1969 fins al 1996. Doraemon és un gat robòtic que ve del futur per ajudar el desventurat Nobita Nobi, i vol evitar que els seus descendents malvisquin a causa dels deutes que està a punt de contraure a la línia de temps original. El manga va tenir 1.345 historietes impreses de diversa durada. 821 històries curtes van ser seleccionades per l'autor per ser compilades en 45 volums tankobon. Amb el número 6 i 250 milions d'exemplars trobem Naruto, un manga creat per Masashi Kishimoto i adaptat a l'anime per Hayato Date. Del 1999 al 2014, Naruto va ser publicat a la revista setmanal japonesa Shonen Jump, recopilant-se en 72 volums. Naruto explica les aventures d'un ninja adolescent hiperactiu que aspira a convertir-se en l'Hokage de la Vila de la Fulla, perquè tothom reconegui la seva vàlua. La sèrie, com a curiositat, està basada en un one-shot que Kishimoto va realitzar l'agost de 1996 per la revista Akamaru Jump. Amb el número 7 dels mangas més venuts de la història trobem Slam Dunk, amb 170 milions d'exemplars. Una sèrie formada per 31 volums creada per l'autor japonès Takehito Inoue i que es va publicar de l'any 90 fins a l'any 1996. Mirarem la vida de Hanamichi Sakuragi, un busca-raons que es converteix en un gran jugador de bàsquet només per intentar lligar amb una noia de la seva secundària. Malgrat això, el noi anirà descobrint que sent certa passió per aquest esport. En el número 8 també trobem una sèrie poc coneguda al nostre país, Kochikame, Tokyo Big Cubs. Sovintment abreujat com Kochikame, és una sèrie de manga de comèdia creada i il·lustrada per Osamu Akimoto.
Va ser serialitzada durant 40 anys, des del 1976 fins al 2016. Els seus 1.960 capítols es van recollir en 201 volums tankobon. La sèrie està ambientada en l'actualitat, en una petita comissaria de policia al centre de Tòquio, i explica les desventures de l'agent Kankichi Ryotsu. Amb el número 9 trobem Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba, amb 150 milions d'exemplars venuts. Conegut com a Guardians de la nit en català, és un manga escrit i il·lustrat per Koyaru Gotoge. Va començar a serialitzar-se l'any 2016 i encara està en procés de creació. L'obra segueix les aventures de l'adolescent Tanjiro Kamado. Un dimoni assassina la seva família i converteix a la seva germana Nezuko en una d'aquestes criatures. Tanjiro emprèn un viatge per caçar aquests éssers i, de pas, ajudar la seva germana a recuperar la humanitat. Oishimbo és una sèrie de manga de cuina japonesa escrita per Tetsu Kariya i dibuixada per Akira Anasaki. Va ser serialitzada des del 1983 fins al 2014. Anasaki va guanyar amb ella el prestigiós premi de manga de Shogakukan a l'any 1987. La sèrie ha estat compilada en 111 volums. El 2014 va deixar de publicar-se coincidint amb una controvèrsia pel tractament que en alguns capítols es va fer sobre l'accident nuclear de Fukushima. El títol del manga és una combinació de la paraula japonesa per deliciós, oishi, i la paraula per algú que li agrada menjar, kuishinbo. Ja fora dels 10 primers, trobem amb el número 11 Bleach, amb 130 milions d'exemplars venuts, una sèrie escrita i dibuixada per Tite Kubo i adaptada a l'anime. L'obra està basada en un one-shot que Kubo havia realitzat després que li cancel·lessin la publicació del seu primer manga. La sèrie narra les aventures d'Ichigo Kurosaki, un jove adolescent que accidentalment absorbeix els poders d'una Shinigami, personificació japonesa del déu de la mort. És obligat a orientar les ànimes bones després de la mort i defensar-les dels Hollows, esperits malignes que tracten de devorar-les. Amb el número 12 i 120 milions d'exemplars trobem Jojo's Bizarre Adventure. Creat per Hirohiko Araki, és famós pel seu original estil de dibuix, l'embutllat argument i les nombroses referències a la música rock i la cultura pop. La seva publicació va començar l'any 1987 i porta fins ara 131 volums compilatoris. Es tracta de la història del llinatge Joestar, una família destinada a combatre forces sobrenaturals malvades usant poders adquirits. L'obra abasta diverses generacions d'aquest llinatge i a cada part hi ha un descendent com a protagonista, començant amb Jonathan l'any 1880. Amb el número 13 i 120 milions també Ataque a los Titanes, escrita i il·lustrada per Hajime Isayama. La sèrie va començar a publicar-se l'any 2009 i va finalitzar el 2021 en 34 volums tankobon. La història té lloc en un món on la humanitat és a punt de l'extinció pels titans i es refugia darrere 3 enormes muralles. Eren Jaeger s'uneix a l'exèrcit de les muralles, amb la seva germana adoptiva i el seu millor amic, per venjar la mort de la seva mare i destruir els titans. Més endavant descobreix que té el poder de transformar-se en un tità. Amb el número 14 trobem un clàssic, Astro Boy, en 100 milions d'exemplars venuts, escrita i il·lustrada per Osamu Tezuka i publicada del 1952 al 1968. El manga va ser adaptat a una sèrie de televisió el 1963, convertint-se en la primera sèrie de televisió japonesa a fer-se popular a l'estranger i a introduir al món l'estètica de l'anime. Astro Boy és un poderós androide creat pel Dr. Tenma per reemplaçar el seu fill que va morir en un accident. Tenma acaba rebutjant a Astro i el ven a un circ. Algun temps després, el professor Ochanomizu acull a Astro i ell comença a lluitar contra el crim, el mal i la injustícia, utilitzant els seus diversos poders. La majoria dels seus enemics són éssers humans que odien els robots que s'han tornat bojos o invasors alienígenes. I per tancar aquesta llista dels mangas més venuts de la història, amb el número 15 trobem El puny de l'estel del nord, també amb 100 milions d'exemplars. Escrit per Buronson i il·lustrat per Tetsuro Hara, és una història postapocalíptica d'arts marcials. 245 capítols publicats des del 1983 fins al 1988.
Després de la Tercera Guerra Mundial, el planeta ha quedat desolat i l'aigua s'ha convertit en el recurs més preuat a tot el món. La força és l'habilitat més necessària, ja que els forts dominen el món. Això canviarà quan un home posi en pràctica l'Hokuto Shinken mentre ajuda als indefensos. Fins aquí el microclub d'anime i còmic 41 de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Us convidem a visitar les biblioteques per gaudir del manga i l'anime i també a veure la resta d'episodis del microclub d'anime i còmic que teniu disponibles. Fins la propera!